Continuem a les 52 edicions de la Fira del Llibre de València i anem a presentar un llibre molt especial, un llibre que ha publicat Editorial Edicions del Bullent, i estem així en els dos autors, però és un cas inèdit que vinguin els autors a la persona que està dedicat el llibre. Enric Lluch, benvingut un any més així als Jardins de Vivers. Anna Roig, benvinguda. I sobretot Paco Muñoz, benvingut així al Jardí de Vivers. Presentem Paco Muñoz, l'home de la guitarra. I tinc així al meu costat a Paco Muñoz, l'home de la guitarra. Paco, la llibertat la picarem. Sí, desgraciadament sí. I ara que n'hi ha llibertat, pues, jo estic... sempre és una cosa que esperava, que quan hi hagi llibertat, en València assistís al carrer de la Llibertat. Que és un al carrer... costat de les Corts? Sí, però és un carrer que no té eixida. Podien arreglar-ho ja i donar-li el nom de carrer de la Llibertat a un carrer que es pugui passar-hi i continuar i no tindre que tornar darrere. No? Bueno, no sé si és simbòlic. Però... Ernest, Enric, com va sorgir la idea de fer aquest llibre? A veure, de fet, el llibre és part d'un discurs que farà aproximadament un any, més o menys. Se li va fer un homenatge a Paco, al principal, per part de UAIX, Escola Valenciana, i bueno, hi havia un discurs, i dins d'aquell discurs hi havia una mena de conte, d'història, on es parlava d'una persona que tocava la guitarra i que havia creat una escola quan allò que es pot catalogar com a cançó infantil, una escola que havia creat, per cert, Paco Muñoz. Aleshores, Vicent, que està per així, em va demanar si allò es podia fer forma de conte, que ell havia contactat també amb l'editorial del Bullent, i l'editorial del Bullent va facilitar que allò, era en principi una part d'un discurs, fora un conte que, com es pot veure, està bellament il·lustrat per Anna, que està aquí també. Per tant, és un projecte col·lectiu, no? És un protagonista, una persona que organitza paraules, una persona que pinta colors, pinta ànimes, i un resultat final que és precisament Paco Muñoz, l'home de la guitarra. I una editorial que l'edita. Exacte. Com ha estat el treball, Anna? Pues aquest treball ha sigut molt bonic. Jo vaig fer el cartell anunciat precisament del principal, de l'homenatge que li va fer el Guais al principal, i a partir d'ahí, diguem que és com que si les coses varen anar i se varen anar fent, gràcies també a Vicent i a Carmina, que em van proposar convertir aquest cartell en un llibre, no? En consonància en Enric. I la veritat és que ha sigut una experiència molt bonica, perquè he après moltes coses que no sabia de Paco. Jo he cantat les cançons de Paco quan era menuda, he il·lustrat també la macereta que porta així la xapa, i he pogut encabir, diguem, dins del llibre la il·lustració també de la macereta que vaig fer ja fa anys també, dit a fer el Bullent. O sigui que és, no sé, jo tinc una sensació molt, molt bonica, molt agradable i molt familiar, no? En tota aquesta, en este llibre tan especial, perquè no és un llibre habitual ni normal, és una cosa realment especial, trobo, i interessant de dir. I l'home de la guitarra, què diu? Home, a mi el que més m'ha agradat és que tinc un vell net que té 7 anys, diu, Paco, tu eres el xic del TVO? M'ha convertit en el xic de la pel·lícula, no? És una preciositat. I el que estic molt agraït en Anna és que m'ha millorat molt la imatge. Ahir estic jo encantador, home, en el meu braç en alt, això. No, a mi m'ha agradat molt. I després la idea, que no sé de quin dels dos ha sigut, de posar ahir també en dibuixos al Dani Miquel, que per mi és com si fos un fill, i a la Aitana, que estan, ja ho sé, que són els dos estan dedicant-se avui a la cançó infantil també. I no, de fet, en el recital que jo vaig fer en el claustre de la universitat, l'Aitana feia coros en mi i li vaig dir, per què no cantes una? I va debutar allí, o sigui que són els dos fills meus i també estan dibuixats allí. I el dia que presentàrem el llibre en el UAIX, l'Aitana el va
el va recitar i es veu que es va sentir tan a gust que diu que ara se va fer contacontes. Això no, això va dir, sí. Diu que se va dedicar-se a contar contes. És que s'escapa molt de llavor, Paco. Home, jo l'altre dia vaig dir en TV3, que això ja és massa, jo quan dic, em fa gràcia, perquè quan dic, vaig aixir en televisió, ja tinc que dir, en la TV3, que tinc que aclarir-ho. Però ara estàs aixint en la tele de la fira que estan fent directe. Això sí. No, però és de veres, jo considero els meus 78 anys que el cantant més famós pot ser que no has cregut. Ara, el més estimat, segur. Tu saps la quantitat de xiquets. L'altre dia en el Corte Inglés, uno en una cresta d'estes de punky, i se'n ve cara a mi i diu, mare, quina bufeta. I em diu, te puc donar un beset? I diu, home, em faltava més. O sea que n'hi ha moltes generacions de xiquets que s'han criat en les meves cançons i que canten les meves cançons. I grans que s'han criat en les teues primeres cançons. I grans també. I pares que m'odien perquè els xiquets, quan li s'agrada una cançó, el paf, n'hi ha pares que quan me veuen, ah, entonces tu és el que va fer el paf, no? Perquè quan puja el xiquet al cotxe, paf, s'acaba a travegar pare, i paf, i paf. Si queix quan li s'agrada una cançó, ja... Molt bé, Paco Muñoz, l'home de la guitarra, ha estat un plaer que visiteu la fira una vegada més, Enric i Anna, que sou habituals de la Fira del Llibre, però en este treball, Paco Muñoz, l'home de la guitarra, i sobretot que estiga en nosaltres acompanyant-nos el mateix Paco Muñoz, i sobretot el que li devem, hi ha generacions de valencians, almenys dos ja te deuen coses. Ah, bueno, vaig aprofitar-me i explique que vaig a tornar a cantar. Però tu has deixat mai de cantar. Bueno, però ha estat 4 o 5 o 6 o 7 anys que com el cor el tenia desteclat, però li vaig dir al Serrat i al Víctor i Anna i a Miguel Ríos quan vingueren a la plaça de Bous, teniu menys anys que jo, però esteu més desbaratats que jo, esteu els 4 per anar a setmanes. I els 4 em van dir el mateix, pues si tens collons, cantes. I pues ara cantaré. Ara cantaré. Pues ja ho sabem. Així és que el dia 8, si voleu vindre al Mussafes, bueno, m'atrevisc a dir-ho perquè és a les 10:30 de la nit i perquè l'entrar és gratis, perquè fem un homenatge al Marc Granell. Així és que esteu tots convidats. Un altre amic dels llibres. També, sí. També. Paco Muñoz, l'home de la guitarra. Un plaer que us heu compartit amb nosaltres aquests minuts de televisió i aquests minuts de la Fira del Llibre. Molt d'èxit i ara signar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara t'ho llevarà. Ja està. T'ajudem a baixar?